El Departament de Dona de la comarca del Matarranya, en la col·laboració del de Joventut, ha editat una sèrie de vídeos de sensibilització coincidint en la celebració del 8 de març, el Dia Internacional de la Dona. La iniciativa recull la participació d'homes i dones de diferents edats i de diferents municipis del territori, on comparteixen la seva visió sobre les dones. Una dona treballadora són totes les dones, principalment, perquè totes les dones ens han d'enfrontar amb molts obstacles a la nostra vida, sigui cuidar els més menuts, sigui cuidar els més grans, sigui la nostra tasca dins de casa, però també totes les tasques que hi ha fora. Una mujer trabajadora es una mujer luchadora, que, por ejemplo, por mi parte, una mujer debe trabajar, no debe estar en casa. Debemos trabajar para yo misma, para mis hijos, para mis padres y para seguir adelante. Para mí, una mujer trabajadora prácticamente es alguien que hace malabares, porque aparte de cumplir con su trabajo, pues también mueve el mundo que tiene a su alrededor. O sea, familia, casa, amigos, vida social y prácticamente siempre con una sonrisa en la cara. A través d'aquestes peces audiovisuals es posa el focus en aspectes com les qualitats de les dones, el seu treball, els referents o la seva realitat quotidiana. Cada vídeo se centra en un aspecte i porten per el títol "Què és una dona treballadora? Coneixes alguna dona treballadora?" o "Som xarxa". Una dona treballadora és una persona que lluita per les seues metes cada dia. Jo crec que per a mi una dona treballadora és aquella que està a càrrec de tot el que té al voltant, tant dels seus fills com dels seus amics o de les persones en les que treballa, per exemple. Sí, que està a totes les coses tant d'ella com del resto de la família o de persones que la rodegen. Para mí, mi madre también, pero también todas las mujeres que están en el mundo también trabajan duro. O sea que para mí son todas. Alguns d'estos continguts han tingut una gran difusió a les xarxes socials, arribant a superar les 13.000 reproduccions. Amb aquesta proposta, la comarca vol donar veu a la ciutadania i generar una reflexió pròxima sobre la igualtat i reforçar el treball comunitari. I dins d'esta mateixa línia de sensibilització, i aprofitant la marxa senderista comarcal, el personal dels serveis socials va oferir als assistents informació sobre recursos existents al territori pel que fa a la igualtat entre homes i dones i en prevenció de la violència de gènere.